Hola bonics i boniques, soc Santi López i això són les píndoles del profe. Malparlar TV és el canal de YouTube d'Alfons el Blu, un youtuber de Nules que es va unir a la plataforma el juny del 2011. Alguns dels seus vídeos més coneguts són Bruno Soriano, el Blu, Taller de Rap o el Rap de la Paella. El podeu seguir a les xarxes socials com Facebook, Instagram, Twitter o Spotify. La setmana que ve veurem la seva part més musical. Espero que us agradi. Si no em conegueu, soc Alfons el Blu, un rapper castellonenc, concretament de Nules, i pioner en fer rap en valencià ara fa més de 12 anys, quan era encara un adolescent i no n'hi havia pràcticament ningú fent rap en valencià. Durant la meva trajectòria he guanyat concursos, he guanyat premis, he tret discos, he actuat en concerts, en festivals, etc. Soc també mestre de rap en l'Escola de Música Moderna d'Almenara. Segurament haureu escoltat alguna cançó meua o del meu grup Malparlat i no ho sapigueu, com la cançó de la taronja. Un dia m'avellisso que... Mare, vull tornar a jugar al futbol, perquè quan jugo estic al meu núvol. Sé que potser mai arribaré, però la felicitat que em dóna això me vale el puro. Sé que alguns no donaran un duro per mi, però no entren al seu joc, jo sóc suro. 500 grams d'arròs, bombau de sènia, segons l'ètnia. 800 de pollastre i 600 de conill a trossos. 400 entre bajoca i garrofó a mossos. 100 de tomateta tritura, bona pels ossos. I no t'oblides l'aigua, l'oli i el safrà, la sal i la rama de romer. I si tenim escullerà, pimentó roget en pols i caragols. Pilotes de Nadal quan ja fa fred fonamental. Bé, espero que us hagi agradat. Ens veiem la propera setmana. Moltes gràcies!